Hola a totes i tots, benvinguts una vegada més a Pedagogia en Passat, el vostre podcast per entendre com la història ha anat construint l'educació que coneixem avui. Nosaltres som Alicia Ortiz i la meva companya Elena Ros, estudiants de primer de Pedagogia de l'assignatura Fonaments Històrics de l'Educació. I avui us portem un episodi que ens encanta perquè té filosofia, història i ciència. I a més, un pensador importantíssim, Auguste Comte. El capítol d'avui l'hem titulat En positiu, el llegat educatiu d'Auguste Comte, perquè parlarem del positivisme, un corrent que va influir moltíssim en com es van organitzar els sistemes educatius moderns. Així que prepareu-vos per a un viatge breu però intens al segle XIX, per entendre com es va transformar el món i amb ell l'educació. Per a comprendre per què com pensava, necessitem situar-nos en el segle XIX. Este segle va ser una autèntica revolució. Tot estava canviant, l'economia, la societat, la política, la ciència, tot. La revolució industrial va transformar completament la vida, i no espera menys. Les màquines van començar a substituir el treball manual i les fàbriques es van convertir en el nou centre econòmic. Això va fer que les ciutats cresqueren a un ritme espectacular. Milers de persones van abandonar el camp per treballar en la indústria. Amb eixe trasllat massiu va arribar el naixement de noves classes socials, sobretot dos, la burgesia, que era la classe propietària de fàbriques i capital, i el proletariat industrial, que treballava en condicions duríssimes. Este desequilibri social va plantejar per primera vegada la necessitat de millorar l'educació per a oferir noves oportunitats. Però no sols l'economia va canviar, també la manera de pensar. El segle XIX va estar marcat pel triomf de la ciència, avanços en física, química, medicina, biologia. Tot això reforçava la idea de que la realitat podia explicar-se de manera racional, deixant darrere supersticions o explicacions màgiques. Amb este context naix la idea que la societat també podia estudiar-se científicament, i així apareix com Això es va sumar a la consolidació dels estats-nació. França, Itàlia, Alemanya. Els governs van començar a adonar-se que necessitaven ciutadans formals, disciplinats i coherents amb els valors de l'Estat. Les condicions laborals difícils també van impulsar moviments socials que reclamaven drets, millores i educació. A poc es va anar considerant l'escolarització com un dret bàsic. Fent un breu resum, el segle XIX va ser un segle que buscava ordre, progrés i racionalitat. I no és casualitat que aquestes paraules definisquen perfectament el concepte de positivisme. Auguste Comte va néixer a Montpellier, França, en 1798. Encara que venia d'una família tradicional, des de jove es va interessar per la ciència i les idees modernes. Va estudiar en la prestigiosa Escola Politècnica de París, on va entrar en contacte amb matemàtiques, astronomia i física, i també on va començar a desenvolupar la seva visió del món basada en l'observació i la lògica. Comte és conegut per ser el pare de la sociologia. Ell va proposar que la societat havia d'estudiar-se amb mètodes científics, igual que les ciències naturals. La seva gran aportació va ser el positivisme, un corrent que defèn que l'únic coneixement vàlid és aquell que prové de fets observables i verificables. També va formular la famosa llei dels tres estats, que explicava com evoluciona el pensament humà. Primer, l'estat tecnològic, després el metafísic i finalment l'estat positiu, que és el més científic. I encara que no va escriure una obra exclusivament pedagògica, sí que va desenvolupar idees molt potents sobre el paper de l'educació en la societat. El positivisme va influir moltíssim en l'educació del segle XIX. En primer lloc, defenia que el coneixement havia de basar-se en la ciència, en l'observació i en la verificació. Això va fer que assignatures com a matemàtiques, física, química o biologia adquireixin un paper fonamental en els currículums. Es podria dir que va ser el naixement d'una educació científica. A més, el positivisme va influir en la manera d'ensenyar. Els continguts havien d'organitzar-se del simple al complex, seguint un desenrotllament lògic, quasi com si la ment de l'estudiant repetira l'evolució del coneixement humà. Un altre impacte important va ser la idea de que l'educació havia de tindre una funció social, segons com l'escola havia de formar ciutadans racionals, disciplinats i útils per a la societat industrial. I no oblidem la professionalització del magisteri. Els mestres van començar a formar-se en escoles normals, seguint mètodes científics i pedagògics més rigorosos. Gràcies a aquest clima científic naixen els primers sistemes educatius nacionals. L'educació va començar a veure's com una responsabilitat de l'Estat. El model prussià va ser dels primers. Educació obligatòria, disciplina, horaris, programes estrictes i molta formació del professorat. A França, les lleis de Jules Ferry van marcar un abans i un després. L'escola va començar a ser gratuïta, laica i obligatòria, una autèntica fita per a l'educació moderna.
Anglaterra també va avançar durant el segle, encara que de manera gradual, cap a una educació obligatòria per a tota la població infantil. També van sorgir noves corrents pedagògiques influenciades per la ciència, com poden ser la pedagogia experimental, el racionalisme pedagògic i l'utilitarisme. L'escola ja no era només un lloc per aprendre a llegir i escriure, es va convertir en una ferramenta de l'Estat per a formar ciutadania, identitat nacional i cohesió social. El positivisme va deixar un llegat durador, i és que els currículums van començar a ser més estructurats, hi havia una avaluació científica, una formació docent sòlida i la idea que l'educació contribueix al progrés social. Però també va rebre crítiques. Es deia que era massa rígid, que reduïa la realitat a dades i fets, oblidant emocions, empatia o creativitat. Alguns pedagogs van defendre que una educació basada només en l'observable podia produir persones obedients però no necessàriament crítiques o creatives. Així i tot, la seva influència en l'educació moderna és enorme i encara avui podem veure marques del seu pensament. I fins ací el nostre episodi d'avui. N'hem recorregut el segle XIX, hem conegut a Comte i hem entès com el positivisme va transformar l'educació. Esperem que aquesta mirada històrica us hagi ajudat a comprendre per què l'escola actual és com és i per què la ciència ocupa un paper tan important en ell. Gràcies per acompanyar-nos en Pedagogia en passat. Vos esperem en el pròxim capítol.